La companyia Una Càpsula de Teatre va portar la seva última obra, Animals de Companyia, al Teatre del Centre de Sarrià. Una tragicomèdia dirigida per l'escriptora i actriu Estel Soler, que tracta el concepte d'amistat a través d'una trobada d'una colla d'amics. És la tornada d'una una amiga que tenim en comú i que després d'un problema psiquiàtric doncs, torna a casa seva, no? I li fem una festa sorpresa. I en aquesta mateixa festa sorpresa doncs, és quan apareixeran totes les misèries de cadascú i totes les pors que té tothom amb els seus amics i amb la seva família, doncs, es veu representat sobre l'escenari. La companyia es va formar l'any 2014 de la mà d'artistes i directors de diferents formacions teatrals de la Garrotxa i a través de la mostra El Petit Format han portat diverses obres a espais reduïts, teatres de proximitat o sales no convencionals. Fuita, El Bosc o Petites Històries són algunes de les peces teatrals que han representat en aquests últims anys. Una companyia que sorgeix d'un grup de gent doncs, que ens agrada el teatre des de sempre, gent amateur, i que el que vam voler muntar és una mostra de teatre que ja és el cinquè any que la fem, que es diu El Petit Format, una mostra de teatre, microteatre i teatre, amb espais poc convencionals. Portem 5 anys fent això i, a més, doncs, tenim una companyia per fer teatre. Des de l'estiu passat que la companyia es troba en gira, amb un total de 15 actuacions. La propera està prevista pel 21 de març a Canet de Mar. Entre abril i maig, Una Càpsula de Teatre tornaran a comarques gironines als teatres d'Olot, Salt i Maçanet.